Bé, moltes gràcies per l'oportunitat que em doneu a explicar-me sobre aquest tema aquí a Roda. Em fa il·lusió i és un honor per mi ser a Roda. Com li deia l'alcalde fa un moment, jo vaig ser aquí quan va morir Martí Pol, però també molt abans, parlant tant amb ell com amb molta gent de Roda, quan la dictadura, i també amb personatges de la comarca que, com el Martí, m'han ensenyat molt, com en Segimon Serrallonga. I també per mi és un honor parlar en un acte de l'Assemblea. Jo em vaig formar políticament en una altra assemblea, a l'Assemblea de Catalunya. Acaba d'arribar del meu doctorat als Estats Units i em vaig ficar a l'Assemblea d'Intel·lectuals Catalans, que vàrem néixer quan la tancada a Montserrat en contra dels judicis de Burgos. Vaig proposar una campanya per l'ús oficial del català, em van enxampar, em van entabanar i vaig acabar ficat fins al clatell a l'Assemblea de Catalunya i he dit que va ser una de les experiències polítiques i cíviques més riques i més motivadores de la meva vida, a banda d'un gran aprenentatge, al costat de tanta gent, de tants pensaments, de tants colors, de tantes diferències, però que teníem un únic objectiu comú, que era el que ens bellugava. Aleshores, crec que entre tots vàrem complir una funció i va donar una experiència que possiblement en alguns aspectes podeu aprofitar en aquesta nova assemblea amb una altra perspectiva. I em demaneu que parli de quina administració, dieu, amb uns punts suspensius, més justa, més equitativa, més eficaç. I jo com a síndic us hauria de dir tant de bo sempre fos justa, perquè en alguns aspectes no ho és, tant de bo fos equitativa, en alguns aspectes no ho és, i tant de bo fos eficaç, i no és només més, sinó que veiem la substància d'aquests qualificatius, tant la seva dimensió democràtica, una administració ha de ser democràtica, com la seva dimensió funcional, una administració ha de ser operativa. I voldria fer-ho mirant una mica al passat, d'on venim, al present, d'on som, i el futur, cap on volem anar. Com diria el Raimon, si voleu passat, us explicaré els records més vells. Si voleu present, us oferiré carícies, en aquest cas consideracions les més boniques sobre el que ha de ser i podem pactar ben bé aquest futur on haurem de viure junts. El passat de vegades l'oblidem i cometem un greu error perquè moltes coses que avui succeeixen s'expliquen en el passat i a l'administració moltíssimes. No vull fer una excursió històrica llarga i que possiblement podria ser incomprensible, però m'agrada recordar-vos que un conjunt d'historiadors catalans i alguns de la comarca d'Osona ens han deixat i ens han ofert esplèndides interpretacions d'aquest passat que avui ens ajuden a comprendre el que succeeix. En Fontana, possiblement el millor historiador que hi ha a l'estat espanyol, ens demostra per què fa fallida la monarquia absoluta, que hi ha com a monarquia dinàstica regnant a tots els territoris de l'estat espanyol, però ja ens anuncia el que després, a 1714, veurem en detall, ho fa un osonenc com l'Albareda en el millor llibre que s'ha escrit mai sobre 1714, com topen dues grans concepcions de l'administració. És evident que 1714 per molts pot tenir una càrrega mítica nacional, amb un defecte professional universitari
ho corregiria, dient, no és exactament una guerra nacional com l'entendíem avui. Tampoc és una guerra només que dinàstica, com se'ns vol presentar a vegades, si Borbons o si Àustries. Té una gran dimensió internacional. Els britànics ens abandonen, fan costat a Catalunya quan volen parar els peus als Borbons, però quan els àustries recuperen l'imperi, els hi fa por que els àustries vagin massa enfortits i ens deixen els catalans sols. I s'arriben a publicar llibres al Parlament britànic en defensa dels mèrits i de com han estat maltractats els catalans. Però allà topen ja dues concepcions d'administració, com era la radicalment centralista, anacrònica, autoritària, monàrquica, ni que fos de continuïtat de l'absolutisme, de vegades disfressat amb constitucions atorgades dels Borbons, i la visió foralista, localista, de respecte al que es plantejava des dels diversos actors dels pobles, al monarca dels Àustries, que era el que estava arrelada a Catalunya. Fa un moment parlàvem de a l'horitzó quines perspectives tenim. Doncs estem veient que d'alguna caverna surten concepcions radicalment anacròniques que estan molt instal·lades a algunes parts de l'Estat, quan aquí estem reivindicant una concepció moderna i molt arrelada al país de l'administració. Doncs sí, això té vora 300 anys d'història pel cap baix. És aleshores que ja podem veure brots molt importants de reivindicacions federalistes i localistes. Federalistes en l'únic sentit de la paraula, fedus, pacte, o com diria el gran clàssic del federalisme, Eleazar, federalisme vol dir autogovern i govern compartit, i d'això no se n'ha parlat o no s'ha practicat pràcticament mai a l'estat espanyol, ni avui, i localistes de gent que des de moltes bases diferents reivindicaven les seves pròpies llibertats. El més gran intèrpret de la geografia, sociologia i de la història que ha tingut Catalunya, que és Pierre Vilar, el que va escriure aquella obra tan fantàstica, Catalunya dins l'Espanya moderna, ens diu: quan Napoleó ens envaeix, es donen moltes idees per una pàtria, com és les Corts de Càdiz i la primera Constitució, una pàtria liberal, il·lustrada, fins i tot amb influències afrancesades, i moltes reaccions populars de pàtria local, com les que es donen a Catalunya, com les que podríem posar, per exemple, a l'entorn d'una mitologia molt més difosa com és la del timbaler. Això durant tot el XIX s'ha analitzat que molt abans de la interpretació de vegades simplista de que el nacionalisme català l'inventa la burgesia catalana està en el cor de molts moviments populars i després obrers durant tot el XIX, que demanen canvis radicals a les administracions a Catalunya i a les lleis, i dona lloc al catalanisme popular i també, òbviament, dona empenta al catalanisme de sectors de capes mitges o de la pròpia burgesia. I sempre amb una voluntat de canviar, de reformar, de fer això que dieu més just, més equitatiu, més eficaç. Perquè ni era just, ni era equitatiu, ni era eficaç. Perquè hi havia una gran insatisfacció per com s'administraven les coses públiques, de tots els racons d'aquests moviments tan plurals que té el catalanisme al XIX i al segle XX. I sempre amb una voluntat de pacte. Sempre, mireu el que mireu, les bases de Manresa, els primers projectes d'estatuts, els missatges de la reina regent, la mancomunitat, la mateixa proclama d'en Francesc Macià, sempre allargassant la mà, fins i tot dels pobles ibèrics, però sempre sense trobar una altra mà a l'altre costat. Adonant-se'n
o sense adonar-se'n, que a l'altre costat ningú, d'igual a igual, posava la mà. Altra cosa és, sí, respostes a l'altre costat, moltes. Algunes més liberals, altres més democràtiques, però mai en aquesta coincidència o necessitat d'igual a igual d'anar cap a aquestes reformes i d'anar cap a aquestes estructures modernes. És aleshores que tenim experiments molt importants per pensar avui en la nova administració. Poquíssims anys de mancomunitat, començant amb Prat de la Riba. Poquíssims. Amb un poder molt escàs, ajuntant les diputacions. Xarxa de carreteres de Catalunya, ve d'allà. Xarxa de comunicacions de Catalunya, ve d'allà. Programa d'electrificació de Catalunya, ve d'allà. L'inici de la innovació escolar en formació professional, ve d'allà. I quan dic ve d'allà, no dic ve d'allà que es queda allà. Avui continuem aprofitant-ne. O tot el que s'experimenta a un altre període, possiblement amb més poders, però també molt curt en el temps i molt atravessat d'esdeveniments d'autèntics aldarulls i de repressions, com és la República, quan no es comprèn el que s'està manifestant, que també, amb innovació, pretén un altre tipus d'administració. Evidentment, des d'allà ve tot el que provoca la reacció amb la sublevació militar del 36, un escapçament d'arrel de tot el que s'estava produint i estava naixent i la repressió brutal que es desferma no només a la guerra, sinó a la llarga nit del franquisme. És quan se'ns diu, en termes administratius, que los catalanes tengan el honor de ser gobernados como sus provincias hermanas de España. Això és l'expressió més directa de com serà l'administració. Servidor, com a síndic, en aquests moments, gaudeix d'un edifici fantàstic que hi ha al passeig Lluís Companys número 7 de Barcelona. Comença a fer publicitat al síndic perquè si voleu anar-hi hi aneu o hi truqueu. És el primer edifici que va construir el govern de la República, és un Bauhaus preciós, però evidentment l'any 39 aquest edifici va passar a ser la Delegació Provincial de Sanitat. El govern de la República el va construir per al Departament de Sanitat i el franquisme el va transformar, com qualsevol altra part de l'administració, en una pura unitat provincial. Curiosament, sense adonar-se'n que com que havia estat Sanitat amb la República, a les portes de ferro d'aquest edifici, tota la dictadura, les 4 barres, hi varen ser. Dels poquíssims llocs de Catalunya que en públic, sense que ningú se n'adonés, hi havia l'escut de la Generalitat, que té aquelles 4 cantonades que toquen les 4 barres, però amb les 4 barres lluint en allà. Jo me'n recordo que per anar a les 4 barres havien de pujar a la pica d'estats, que allà sí que hi havia les 4 barres, perquè la Guàrdia Civil ja no hi arribava, molt descolorides per totes les tempestes, però hi era la senyera. Però estava al passeig, llavors se'n deia Salom Víctor Pradera, un nom ben feixista, però estava a l'actual passeig Lluís Companys, les 4 barres. Tenim una ocasió esplèndida amb la transició que jo crec que no vàrem saber aprofitar. Era un moment molt encalent, amb un procés molt obert, que hauríem pogut remoure bastants d'aquests obstacles que venen d'aquesta llarga història i que ara tornaré a assenyalar. Va ser una ocasió fallida. I amb tots els condicionants i més, vàrem redactar la Constitució i el primer Estatut d'Autonomia com a passes endavant, en alguns aspectes contradictòries, però per transformar també les administracions. Quina herència rebíem i com a quan la vàrem saber superar? En alguns aspectes molt importants no ho vam superar i del tot, o en bona part, avui encara l'arrosseguem. Arrosseguem les províncies.
és la unitat territorial pel mandat electoral, s'elegeixen senadors i diputats a les Corts Generals per províncies, però també s'elegeixen diputats al Parlament de Catalunya per províncies. Entre altres coses perquè anem una mica endarrerits, amb 32 anys no hem fet la llei electoral de Catalunya. I això no depenia de ningú més que de la ciutadania, especialment dels parlamentaris de Catalunya. Arrosseguem les províncies amb seqüeles administratives pel que és la presència de l'anomenada administració perifèrica de l'Estat de Catalunya. Abans se'n deien governadors civils, després va passar a anomenar-se subdelegats del govern i delegada o delegat del govern, ara delegada, la senyora Llanos de Luna, amb una presència que a més vol ser ostentosa i perquè clarifiqui a molta gent de què es tracta, d'aquest tipus de divisió de l'administració. Arrosseguem els cossos administratius, els cuerpos. Vull dir en català o en castellà, m'és igual. Jo soc funcionari de la universitat, docent. Vaig fer oposicions per titular a la universitat, però d'un cos nacional i no nacional de Catalunya, nacional d'Espanya. I això continua sent així. I si ara aneu a un hospital de la xarxa pública de Catalunya, els que siguin professionals de la funció pública en la salut pertanyen a un cuerpo nacional de la salut, de sanitat. I qualsevol reforma que tu em demanis o em demaneu que calgui fer sobre això ha de comptar amb aquesta estructura de los cuerpos nacionales que estan presents i dels quals formem part molts dels que estem a l'administració. Ja no en el meu cas com a síndic, perquè és radicalment incompatible en cap altra funció i, per tant, des que soc síndic no puc exercir com a docent universitari, però sí pels que exerceixen. Però també ho arrosseguem en pressupostos i en relacions de propietat. Fa molt poc haureu vist als mitjans de comunicació que un mecenes català ha donat 20 milions d'euros per construir un hospital al Vall d'Hebron per un tractament especial de càncer. Tot el que es construeixi en el terreny del Vall d'Hebron passarà a ser propietat de la Seguridad Social de l'Estado, perquè no està transferida a Catalunya. Ve encara l'anacronisme que quan el franquisme tots els treballadors pagaven una cotització a la Seguretat Social que servia per la pensió i per la salut, però que a partir de la democràcia la salut es paga amb els impostos dels que paguen impostos i, a més, amb una estructura autonòmica transferint-se tota la sanitat com està transferida a mans d'una comunitat autònoma, semblaria lògic, com es va començar a fer, que també les propietats d'això passessin en mans de les comunitats autònomes. Des de Montoro, ministre Montoro, l'últim que ho ha fet, endarrere uns altres ministres, ai de vostès que ho toquin, això continua sent propietat de la Seguretat Social. Aquest mecenes, quan li van dir que el que anava a construir, amb pur dret romà, això és tan antic com el dret romà, i passa a Roda també, si un propietari d'un terreny a Roda os el deixa per construir un edifici, si l'edifici passarà a ser propietat del propietari del terreny, no del que el construeixi. Doncs, advertit aquest mecenes que allò no seria de la Generalitat de Catalunya, va haver de comprar el terreny a la Seguretat Social i fer un acord perquè allò fos una illa on pogués haver aquest hospital. No estic parlant de 1970 ni el 80, estic parlant de que l'hem inaugurat el 2012-2013. Estic parlant d'ara. Clar, potser ara m'enteneu per què volia parlar de la història. Això no s'ha improvisat, però l'empremta hi és i continua estant present en molts àmbits de la nostra administració. Quins canvis calen? Com caldria plantejar aquesta nova administració? Permeteu-me que també aquí us anunciï algunes qüestions que arrenquen d'aquest passat, us plantegi temes que veiem quotidianament des d'aquesta talaia que és el síndic de greuges,
una institució que està feta per garantir, segon tall publicitari, els drets de les persones davant de les administracions i de les empreses privades que donen serveis d'interès general. Per tant, cada dia rebem qüestions a resoldre enfront i davant d'aquestes administracions per proposar-los solucions de millora i de modernització, i després us posi un petit disseny, no de desig, sinó de línies possibles d'horitzó pel futur. Cal una autèntica modernització de l'administració. Si dieu més justa, més equitativa i més eficaç, permetem que us digui, en molts aspectes encara és una administració poc moderna. Us podria donar un exemple tan senzill com la informàtica. A Cal Síndic no hi ha un paper, tot va via electrònica, però jo no em puc connectar amb els meus departaments del meu govern, perquè encara no estan preparats per la relació pura i simplement electrònica. Si tu em demanes com està el meu expedient, que en dieu de dependència o d'autonomia personal, que seria pròpiament dit, informàticament podria evacuar-se la consulta amb una enorme rapidesa, validada amb els corresponents passwords, etc., via carta al conseller o consellera, passant pel cap de gabinet, el director del servei, etc., és quan aquells dies o setmanes s'allargassen per resoldre problemes molt concrets i precisos. Ens fa falta una estructura territorial diferent. Tenim, masses municipis. Potser no tenim masses àmbits municipals de representació. Podríem anar a una visió representativa del territori, però sí hauríem d'agrupar més serveis entre municipis propers. Tenim vora 950 municipis, més d'un 70% no tenen capacitat mínima per exercir les funcions que requeriria el municipi. Ningú s'atreveix amb aquesta assignatura per por a les reaccions locals i és necessària, torno a dir, sense malmetre ni cap identitat, ni cap festa major, ni cap sentit pertinença a tal o qual altre lloc, sí en la coordinació de serveis. Com podia ser donant-li sentit en alguns casos a la comarca, en altres no. No comparem la dimensió d'una comarca de 12.000 habitants amb una que en tingui 200 i pico mil habitants. Però sí podia donar sentit a una certa agrupació que en podíem dir comarcal. Per què no, de debò, anar aplicant l'esquema de vegueries o regions de govern supralocal a Catalunya i amb una gran voluntat de consorciar món públic amb entitats socials i privades en el govern, com ens estan mostrant les democràcies més madures. Exemple paradigmàtic, instruments tan importants com un aeroport. Que no cal que ens el portin de Madrid des d'un despatx d'AENA que decideix quines botigues s'obriran o com s'ha la neteja i si podran o no podran aterrar els avions de Lufthansa o els de Singapore Airlines quan demanen anar a Latinoamèrica i se'ls ha posat tots els entrebancs possibles perquè Barcelona no tingués connexió transcontinental. Això és anacronisme, però que també ho seria si això fos des d'un despatx de la plaça Sant Jaume només. Quan hi ha moltes energies des del món de l'economia, del món de les relacions socials, del món cultural, que podrien formar aquesta visió consorciada de l'administració d'un instrument tan important per la vida moderna com és un aeroport. Ens fa falta un impuls profund i seriós a la formació i titulació de la gent que estigui a les administracions. Durant molts anys hem anat seguint, abans ho he dit, els cuerpos i la visió molt antiga, borbònica, de com havia de ser la funció pública. El més avançat semblava que era anar a París a veure la mítica ENA, l'École Nationale, d'on sortien els anarques, molts d'ells van acabar sent presidents, molts dels presidents de França havien passat per l'ENA, i ara potser que ens adonéssim que hi ha democràcies que van molt més avançades que la pròpia estructura francesa i que han donat una visió completament nova, universitària,
professional als que han d'estar a les administracions. Ens faria falta canviar seriosament la remuneració de la gent que està a les administracions. I no és veritat que a les administracions hi hagin uns privilegiats que cobren massa. Hi ha al món de la sanitat, per exemple, professionals amb una dedicació esplèndida, seriosa i rigorosa, que estan cobrant pràcticament sous propers a nivells raquítics. Tenim una retribució a sectors molt significats com la cura de la gent gran, una feina importantíssima pel col·lectiu més important que tenim i que menys ben tractat el tenim, amb sous de vergonya. Tenim una estructura, per tant, retributiva, funcionarial, equivocada, malgrat que de vegades hi ha autèntics enquistaments o cossos tancats corporatius que resisteixen a aquests canvis, com s'ha vist en alguns sectors de l'educació, quan s'han fet reformes avançades per donar dinamització en aquests sectors i han sortit resistències corporatives, o com nosaltres hem vist com a síndic en el món de les presons, quan hi ha algunes dimensions de la funció pública que s'atrinxeren en els seus privilegis d'horaris o de jornades laborals. Hauria de ser una visió de formació, remuneració i organització, per tant també de flexibilitat, que no contemplés privilegis, com encara subsisteixen a sectors corporatius de l'administració. Quins són els temes recurrents que jo podria explicar com a síndic? Ho deia aquest matí en una reunió important que ha convocat el president de la Generalitat. Cada dia, el que parla, en nom de tota la gent que col·labora amb mi, sense la qual jo no podia fer cap feina de síndic, firma escrits adreçats a autoritats de Catalunya que estan oblidant el seu deure legal. El deure legal de contestar. 2013. Recordar, escolti'm, que se li han adreçat, que li estan fent una demanda. Encertada o equivocada? No ve el cas pel deure. Respongui. Evidentment, respondre no vol dir escrigui 5 volums. Respongui no vol dir que no tingui en compte que també pot haver el pesat, el maníac, el recurrent d'una forma absolutament artificial. Hi ha tècniques també per fer front, però el que no pot ser és allò que diuen en aquella visió tan expressiva en castellà, la callada per resposta. Vostès estan allà per respondre al que se li plantegi. Dongui informació. No diàriament, però sovint, arriba que el síndic, el grup municipal X del poble Z, escoltin que no em deixen veure ni un document del proper ple. I és un càrrec públic elegit per exercir la democràcia. I al síndic li toca dir, senyors del govern, facilitin la informació a aquesta gent. Irònicament, si a les següents eleccions gira la truita, és al revés. Els que passen a l'oposició m'escriuen dient no em faciliten la informació que em fa falta per la meva tasca pública. Però això passa per manca de cultura democràtica, a hores d'ara, amb una visió falsament patrimonialista de l'administració. O quantes vegades hem d'estirar les orelles perquè s'exerceixi l'execució subsidiària? Poden haver il·legalitats. Aquell està fent quelcom que no és legal i que depèn del poder corresponent. Se li adverteix, potser fins i tot se l'arriba a multar coercitivament i si encara no hi ha resultat, exerceixi, executi subsidiàriament. Ja sé que això és un compromís, que potser no en renou, que potser, depèn de quin nivell, pot provocar reaccions airades o amenaces, però la democràcia està, precisament perquè s'exerceixi la responsabilitat per la qual hom ha estat elegit. O la contractació objectiva, estic repassant temes d'avui, no estic explicant ara ni Borbons ni al segle XIX. Segle XXI, qüestions que succeeixen a les nostres administracions
aquelles que encertadament us plantegeu com millorar. Evitem la partidització dels concursos per l'administració. No es tracta d'anar a crear retrats robots de la gent que ha d'ocupar els llocs que es posen a concurs perquè entri l'amic o el que està en el propi partit o a la corda més propera als que decidiran sobre qui ho haurà d'ocupar. Molt sovint hi ha músiques similars amb temes de diners públics en subvencions i sobretot siguem àgils i diligents amb la gent que ens toca administrar. Donaré l'exemple possiblement el més anacrònic que encara tenim a casa nostra. Anem a la finestreta i ens diuen portin el certificat X i el certificat X el dona la mateixa administració. Com és possible que demanem a la gent que ens portin documents que els tenen de la pròpia administració, que teòricament els haurien de tenir ja corresponentment amagatzemats informàticament i que en segons aquella persona que està en una banda en nom de l'administració hauria de poder disposar per facilitar aquella demanda que li està fent la persona. Doncs continuem contemplant i rebent les queixes de tota aquella gent a les quals se'ls exigeix documentació, la doble tasca que complica el procés, la llargassa i fins i tot sovint desorienta a la persona que demana ser atesa. O la celeritat. Som dels darrers països d'Europa on encara l'administració té 3 mesos per contestar els escrits. 3 mesos. A cada dels 3 mesos pot començar a córrer interpretacions del silenci administratiu. Hi ha matèries que són 6 mesos. És que poden haver matèries que són prou complexes perquè siguin 3, 4 o 5 mesos, però la gran majoria de qüestions en el món actual haurien de ser poder evacuades en setmanes, amb totes les garanties de control i de procés en setmanes. I això és necessari, un canvi, per anar cap a aquest horitzó que dissenyeu. Hauríem d'obrir de debò les administracions a la participació de la població. No vull caure en el mite de que tot es soluciona amb la participació quan veiem que molts consells que són oberts tenen una escassíssima participació i interès per part de la població afectada fora de moments extrems i quan hi ha un problema que els pot tocar de valent. Sí que em vull referir primer a facilitar la informació, a facilitar l'orientació a partir de la informació, a fer-ho també, si cal, en publicitat, però no substituir la informació per publicitat. Són dues coses ben diferents. Pots fer pedagogia en publicitat, però no substitueix la informació que has de facilitar perquè la gent sàpigui sobre què s'està administrant, com s'està administrant, quins serveis s'estan oferint. Que s'obrin més espais d'atenció a la ciutadania. Si em demaneu qui es queixa més al síndic i de què es queixa més al síndic, pregunta que et fan sempre en totes les rodes de premsa quan presentes un balanç, sovint hauríem de dir el que enteneu com a terme més fàcil, la burocràcia. No sé on anar, no sé qui m'ha d'atendre, no em contesten, no em paguen el que m'han de pagar. De vegades passa pel davant alguna matèria, com enguany, temes socials, lògicament per qüestió de la greu crisi econòmica on som. Però així i tot, el que és necessari tenir en compte és que si l'administració mateixa ja atén a les persones quan hi ha el problema, menys aniran al síndic. No és que ho digui perquè em vull treure feina al damunt, sinó perquè vol dir que hem millorat en l'atenció. Donaré un exemple que ha passat amb colors polítics diferents perquè ningú es pensi que estic fent lloances d'uns i no d'altres. Salut. Salut és la matèria més universal que té l'administració a Catalunya. Tots, pràcticament tots, no tots, i estem lluitant perquè siguem tots, tenim dret a accedir a la sanitat pública. I podem tenir la targeta blava per anar a la sanitat pública.
Qui ens pot dir amb més precisió quan som avui a Catalunya és el senyor Boi Ruiz, el conseller de Sanitat. Doncs proporcionalment el síndic rep poques queixes de sanitat, perquè hi ha més graons i més moments on hi ha receptivitat a determinats aspectes que ha estat en la sanitat. En rebem, i moltes, però no en la proporció que en rebem d'altres serveis que són menys universals que no pas la salut. Hi ha un altre anacronisme en aquesta relació amb les persones, amb la ciutadania, que també caldria plantejar-se en un futur de cara a la justícia. L'anomenada presumpció de veracitat. La paraula del funcionari val més que la paraula de la persona. Per què? És que és una autoritat. Com que és una autoritat, té més mitjans per provar que allò que diu i exigeix és així. I per tant, si a vostè, a tu o a l'altre, se'ns pot demanar aporti això o aporti això altre, més ha de portar qui està amb més capacitats i amb major abast gestionant els afers públics. No pot ser, com ens hem trobat, que un mosso d'esquadra qüestioni a la mare que diu que el nano no cal que vagi lligat en el cotxe perquè té més de 12 anys i aplica pura i simplement que ell interpreta que aquell nano té menys de 12 anys i la paraula del mosso en la multa valia més que tot el que podia exhibir la mare, i no és una invenció, és una realitat. I a partir d'aquí podríem donar moltíssims altres exemples. Cal treballar, i el síndic us parla, i treballa i continuar treballant com a corredors de fons perquè anem superant la presumpció de veracitat. No per desautoritzar a la gent que està a les administracions, sinó perquè fem servir més tots els mecanismes de cara a això que dieu, la justícia i l'equitat. I hi ha una nova fenomenologia, nova és un dir, si ho és nova pels que tenim uns quants anys, que està també travessant tot el que estem parlant, que és la privatització dels serveis públics. Jo de petit, com alguns dels presents, recordaran quan anàvem a telèfons, a la companyia de telèfons de l'Estat, a fer una conferència. No una conferència com ara, no, a parlar per telèfon. O quan l'aigua era facilitada per la companyia pública. Tots els serveis ens venien d'empreses que se'n deien nacionalitzades. Ara podem anar al mercat i comprar Movistar, comprar Ono, Jastel, Orange, etc. I podem anar a Endesa, Fexa o a Iberdrola o a l'altre, el mateix en gas. Però hi ha un aspecte d'interès general, l'accés a la xarxa, la tarifació, la forma de comptar-ho, que són drets i que això no pot escapar de control públic. No s'hi val dir, no, és que ara ja estan en mans privades que estan competint al mercat entre elles i, per tant, vostè ja farà un contracte amb aquest o amb l'altre, té la llibertat de contracte aquest amb l'altre, i en el contracte ja sabrà quins són els seus drets i quins són els seus deures. Però la dimensió de servir allò que és un servei públic d'interès general, no només ha d'haver la relació de privat a privat, ha d'haver també la relació de control públic. 3/4 del mateix ha passat amb les hipoteques i amb les anomenades preferents en aquests darrers temps. Clar que és veritat que molta gent no es queixava d'això quan ens crèiem tots que lligàvem els gossos amb llangonisses i arribaven els percentatges que ens havien promès, però s'ha vist molt més clar amb la crisi i quan hom s'ha adonat o que no s'ha llegit la lletra menuda o que potser l'han enganyat i no li han fet veure que ja no tenia sortida. Pel que sigui, el legislador català, sent pioner entre els més avançats en el món, pocs ho van fer aleshores, això s'està extenent, va encarregar també el control públic d'empreses privades que donessin serveis d'interès general, per aquest argument que acabo de fer servir. Per tant, allà on hi hagi una privatització d'un servei públic,
han d'haver uns òrgans reguladors, n'hi han d'europeus, n'han d'haver a escala molt més propera, agències, instituts, i hi ha d'haver també el paper d'institucions independents, com és el síndic, de control sobre aquelles companyies. I mirant cap a l'horitzó hi ha dos temes fonamentals, un de precís i un de genèric, que estarien als fonaments d'aquest edifici que em demanàveu que us expliqués. El dret a l'accés a la informació i el dret a la bona administració. Som un dels 5 estats, i Catalunya també com a tal també té responsabilitats negatives, d'Europa que no ha regulat encara el dret d'accés a la informació. Ho són quasi tots els petits, San Marino, Andorra, Liechtenstein, etc., Xipre, i me'n deixo algú més, i l'estat espanyol, i de retruc també Catalunya. Està anunciat a les Corts i està anunciat al Parlament de Catalunya una tasca legislativa al respecte, però ja anem molt endarrerits. Hi ha un codi europeu d'accés a la informació. Hi ha estats que han avançat moltíssim i han anat molt més enllà del codi, n'hi ha qui estan caminant. Nosaltres encara ni hem començat. Què vol dir el dret d'accés a la informació? Que no ha d'haver cap informació que no pugui ser coneguda per la gent. Res. Quines excepcions? Les dades privades, que ens protegeixin la privacitat, o la seguretat global, o el que se'n diu nacional. Jo he tingut algun ajuntament que quan ha demanat què ha passat amb aquest concurs per nomenar un caporal de la policia municipal, em contestat, no, síndic, no li puc dir perquè afecta la seguretat nacional. Dic, no em faci riure. Que no fabriquem ni coets ni coses sofisticades aquí. No hi hauria d'haver res, fins i tot dades que poden tenir elements privats es poden anonimitzar la part privada i facilitar la informació. No pel síndic o pels càrrecs, per tothom. Per què no es pot saber què estem en aquests moments fent en programa de transport públic o d'educació o de salut? Per què no podem saber com s'està executant el pressupost de la Generalitat? Quan tecnològicament es podria saber en poquíssim espai de temps i quan a més és un dret modern. Per què no podem saber quins són els pressupostos transparents de totes les administracions públiques i institucions? Per què no podem saber què guanyen tots els càrrecs públics? Fins al cèntim. Però de debò, sou, complements, retribucions o no sé què, i saber-ho, doncs, per exemple, penjant-ho al web. És una informació malsana o que provoca enveges o... Potser sí, però també pot consolidar garanties, transparència i coneixement de causa. I soc dels que crec que els càrrecs públics no estan prou ben pagats. I soc dels que crec que és una demagògia dir que els diputats haurien de cobrar menys. Les persones que han d'administrar la seguretat social, que són milers de milions d'euros, han de ser persones molt coneixedores i molt responsables i ben retribuïdes. Però ha de ser transparent. Quan menys transparència, més apareixeran formes com estem coneixent aquests dies. Coneixent, així a l'engròs, sense saber amb precisió ni pels propis afectats, que poden també ser perjudicats per la manca de transparència amb precisió d'això mateix. Però amb una visió proactiva de la llei d'accés a la informació. No es tracta que el que està a l'administració estigui patint a veure quan em vindrà la demanda tal o qual. Al revés, les administracions haurien de ser proactius en anar posant als aparadors les fonts de dades i les dades sobre aquelles qüestions que són públiques. Estem parlant d'afers públics. No estic demanant que tots nosaltres exhibim el que som cadascú privadament. Estic parlant del que és de tots, del que és noblement la política, el negoci públic, el negoci més important que pot haver una societat. Hi hauria d'haver una visió proactiva que fins i tot eduqués al màxim als funcionaris
a veure, estimular-los a com a quant més transparents i més facilitant aquest accés podien fer millor la seva tasca i menys podia haver una sensació de que algú es gronxa o s'adorm o està aprofitant-se d'aquella qüestió. Hi ha el dret a la bona administració. És un dret que està escrit en els tractats europeus. És un dret que està a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. També van ser pioners. És un dret que a algú li sona a prèdica amable. És un dret precís. És un dret que es pot codificar. El síndic institució, seguint el que a Europa, varen fer un codi per desenvolupar-ho amb 17 principis, donant exemples precisos del que es vol dir i de què hauria de ser referència per saber, any rere any, posem pel cas, ja seria bo fer-ho cada any, com podem analitzar i avaluar cadascuna de les administracions, quan s'aproxima, quan s'allunya el compliment de tots aquells aspectes del dret a la bona administració, de celeritat, de cortesia, de no duplicitat, d'estalvi, etc. I a ser possible acompanyat d'una carta de serveis on es digués a què es compromet vostè? Doncs jo em comprometo, la meva institució s'ha compromès, a que ningú s'esperarà més de 15 minuts. A que als 2 dies d'haver-se adreçat al síndic tindrà una carta on se li dirà quin és el seu interlocutor, amb quin telèfon i amb quin expedient perquè segueixi l'historial. Que abans de 15 dies allò que ens ha plantejat ho tindrà ja l'administració corresponent. I un conjunt de compromisos. I cada any publiqui vostè, com publiquem nosaltres a la memòria del síndic, on fallem. Puc dir en Borrull que enguany 100% de compliment amb el temps d'espera i en canvi falles en adreçar-nos a la gent o falles en la relació amb l'administració, en quin percentatge, en què i com ho volem subsanar. I això són formes precises, modernes, molt concretes d'anar millorant les administracions. Per això també existim alguns òrgans de control. N'hi ha 2 molt clars a Catalunya, la Sindicatura de Comptes i el Síndic de Greuges. Soc dels que crec, i ho he dit aquest matí amb força, que la Sindicatura de Comptes hauria d'estar més enfortida. La Sindicatura de Comptes presenta balanços als 3, 4 o 5 anys proper al límit de la prescripció dels comptes, per què no al mig any d'haver tingut la liquidació del pressupost ja fer l'anàlisi de la Sindicatura de Comptes, que és la que ha de vetllar perquè allò que es diu que s'ha gastat tingui totes les justificacions i realment s'hagi gastat amb allò que s'ha dit i pels objectius que s'havien plantejat. Per tant, caldria enfortir-la. No estic criticant la Sindicatura de Comptes, estic dient que caldria enfortir-la. O el Síndic de Greuges, que ja ho he explicat abans, està per garantir els drets de les persones davant de les administracions o davant de les empreses privades, per col·laborar amb administracions i amb empreses privades per millorar-les, perquè quan assenyalem un defecte proposem una solució, i també per fer la tasca pedagògica d'assenyalar els deures que tenim tots. Escolti'm, síndic, aquesta presó que es vol construir aquí, Bages, comarca de Bages i Adonés, no compleix amb la regulació administrativa. Doncs tenen raó, s'han saltat. El síndic ho diu, es subsana. Setmanes més tard, síndic, no compleix amb urbanisme. Mira, no, sí que compleix. Setmanes més tard, escolti'm, que és un atemptat paisatgístic. Què passa? Que no es vol la presó. No és que ho compleixi, es toca el deure, escolti'm, hi ha una part de responsabilitat social que tenim tots com vivim en comunitat. No volem la sala de benepunció aquí de tractament de drogadiccions. Escolti'm, ha d'haver sales de benepunció, hem d'evitar que siguin totes al mateix lloc del territori, però tothom ha d'assumir la seva responsabilitat i al síndic també li toca fer aquesta pedagogia. I per últim, o penúltim, perquè volia afegir un element de cara a l'assemblea, ens cal, sobretot, quelcom que costarà moltíssim, no només per la història, que canviem el xip. Tothom que estem a les administracions públiques o a serveis públics i que entenguem que a més de funcionaris o gent que som allà, som servidors del públic. El que els britànics en diuen civil servants, servidors del civil, que és al revés. No estem allà per dictar als que venen perquè facin el que els diem,
tenim la responsabilitat, hem de prendre decisions, per això hem estat elegits, retenc comptes on calgui, però per servir a la gent, per servir públicament a la gent. I això és un canvi profund cultural que hauria de començar-se a donar i a sembrar, ja des de ben aviat a les escoles, com un d'aquells elements valoratius que de vegades perdem, que és el pitjor que ens està passant, per l'enfortiment col·lectiu. Ara sí, darrera reflexió, si voleu fermament un dret a decidir, també hem de decidir sobre una administració més justa, més equitativa i més eficaç. Gràcies. Thank you.